Andorra viu una triple crisi: habitatge inassumible, migració precaritzada i una resposta social que comença a articular-se. Segons l'últim informe de Pisos.ad, el preu mitjà del lloguer ha assolit un nou màxim històric de 3.117 euros mensuals. El metre quadrat ja costa prop de 28 euros i la superfície mitjana dels pisos supera els 130 metres quadrats. A parròquies com Escaldes i Engordany, els lloguers ja ronden els 3.650 euros. Aquest augment coincideix amb una pujada del preu de compra-venda, més del 15% trimestral. A Ordino i Escaldes, els pisos i cases ja superen els 1,5 i 3 milions d'euros respectivament. Davant aquesta situació, la Coordinadora per l'Habitatge ha impulsat la creació d'un sindicat. L'objectiu, organitzar la resposta col·lectiva a pujades abusives i condicions injustes. El procés arrenca amb una jornada formativa el 4 de juliol. Paral·lelament, la CUP de la Seu ha acusat el govern andorrà de fomentar un model migratori basat en la precarietat laboral, sense garantir drets ni serveis bàsics a les persones treballadores estrangeres. El govern, per la seva banda, ha defensat la normativa actual i ha assegurat que els requisits de reagrupament són clars i garantistes. Però mentre els preus pugen i les condicions es tensen, la societat civil es comença a organitzar. Segueix-nos per estar al dia de tot el que passa.